Passem a presentar el següent ponent, com és en Jaume Massó. Penseu, per exemple, doncs, el 1835, doncs, ara mateix va començar a cremar els convents, perquè doncs, una part dels eclesiàstica eren carlistes, respecte als liberals. No? Després, el 1900, a l'època doncs, el Rasmat a Índia va passar el mateix. També el primer que van fer va ser anar a renar doncs, els temples i convents, etc. Això és no és un fet únicament de la Guerra Civil, perquè que la propaganda que es va fer posterior i pel franquisme ho va fer veure, va fer veure que això era un cas excepcional i quan en realitat no ho era ni molt menys. És un tema que anava anant succeint habitualment. Això aquí posava que veieu que el 1909, doncs la Salatalla també significa. Per què és això? Perquè el 1931, quan es tocava la República, també a Madrid doncs, hi ha tot un seguit d'idees que es cremen. Per què passa això? És perquè hi ha una identificació claríssima entre el que seria la reacció, diguem-ne, antiliberal, o l'acció antirepublicana, era molt clara i per tant doncs, l'element més emblemàtic de qualsevol poble és l'església, és el més vistent. Que hi hagués un falangista o un carlí podia passar desapercebut, però l'església no pot passar desapercebut. Per tant, com veieu aquí, doncs, el 31 també es van destruir monuments. No només l'església, sinó tants monuments, perquè és una cosa cíclica. I a més, la pròpia església, que ella havia, a l'època antiga, ja havia sigut destructora del patrimoni, havia destruït tots els temples antics dels pagans, no és que fos una gent. I entre ells els cristians, a l'època de la Reforma, també van destruir un munt d'imatges iconogràfiques a Europa. Ells se sentien això, se sentien perseguibles. I veieu aquí aquest llibre, l'any 34, abans del fet d'octubre, diuen que l'exemplificació seria el continent de l'estat, o sigui, ateu, o sigui, l'estat per ells és ateu i per tant nosaltres som perseguibles, per tant tenim una consciència prèvia. Evidentment que l'acció contra el patrimoni de la part republicana a vegades feia coses tan absurdes com per exemple intentar volar el pont de l'Arc de Barà, perquè va sortir aquesta notícia pel ràdio que deia doncs, que hi ha dos puentes que eren unes flores franquistes i van dir, un pont, la carretera, pam. Sort que no van fer servir una dinamita massa bona i només van afectar. Això sí, va permetre desviar la carretera. La carretera es va detenir aquell moment. Quina és la propaganda, diguem-ne, de la part republicana? Evidentment, l'Església era un dels grans culpables de la repressió, del cop, veieu aquest
aquest cartell de la UGT en el qual com l'Església ha sembrat la seva religió a Espanya, sembrant morts, o sigui que l'Església era un objectiu perseguible ràpidament. Per tant, en molts pobles, com has explicat el Jordi, que es concentren a Tarragona totes les forces de seguretat, entre cometes, que hi ha a les comarques, per tant, qualsevol persona pot anar amb una arma, es fa l'amo del poble, i per tant, què fan? Immediatament van a veure l'element més representatiu que són les esglésies. A la part republicana, els revoltats, què fan? Van a destruir els sindicats, els centres de partits polítics. Aquí, com que bàsicament el que fan l'element representatiu és l'església, per tant el que fan és van a l'església, arrenquen el retaule normalment, que no és barroc, això poquíssim barroc a Catalunya, i van a la guerrera del tema. En altres llocs, que hi ha un major control per part dels ajuntaments, més o menys en aquell moment, els comitats antifeixistes, poden evitar la destrucció d'alguns dels monuments importants. A Tarragona passa això, la catedral és salada íntegrament. A Reus, per exemple, el retaule aquest de renaixentista es desmunta i es porta al museu. I l'església prioral s'ha convertit en un mercat, el mercat que no teníem cap mercat cobert a Reus, doncs en aquell moment hi ha un mercat cobert que és l'església prioral. I, evidentment, des de la Generalitat, quan en fet pot tenir una mica de control de la situació, a través dels comitats antifeixistes, però també a través de la pròpia estructura de la Generalitat, el que fa és intentar evitar que es destrueixin més patrimoni. Per tant, fan aquests cartells, de la feta, per exemple, doncs dirien que tot és ordenat, que es respecti i cuiden totes les obres de valor artístic i històric, perquè formen part del patrimoni. I la Generalitat que fa aquí a Catalunya és declarar tots els convents i esglésies de Catalunya patrimoni de la Generalitat. Per tant, qualsevol actuació que es faci contra aquests edificis és una acció contra la Generalitat, per tant, és una acció contrària al patrimoni públic. Passa que arriba tard quan hi ha molts llocs s'han de destruir. Però què fan? Fan recerques d'obres d'objectes d'art, bàsicament d'objectes d'art d'orfebreria, que són els objectes que s'han pogut salvar perquè tenen un valor artístic i molta gent els ha agafat, els ha conservat, que es lliuri. La gent diu, heu de tornar tot el que ha desaparegut aquesta església. Llavors, clar, la gent té la imatge de valor igual a pes de metall. D'or, plata... Què fan també? Evidentment, doncs, intenten els republicans evitar doncs, que els grans centres, les grans concentracions d'art o de patrimoni que hi ha, no només a Catalunya, sinó a l'estat de l'Estat, doncs se pugui salvar. El Museu del Prado és un cas evidentíssim, perquè ha fet una pel·lícula, té tot un trasllat de nit, aprofitant doncs, un element, una tasca immensa de fer servir una gran quantitat de camions i d'elements importants per a la defensa militar per salvar el patrimoni. A Catalunya, evidentment, hi ha una figura clau que és el Baltor Gassol, que en aquell moment era el conseller de Cultura de la Generalitat, que és una persona doncs, que actua del primer moment per tal de defensar el patrimoni artístic, no només l'artístic, també l'altre, i també de protegir persones. Sabeu que el Dr. Gassol salva molts religiosos, que els envia a Itàlia i a altres llocs doncs, per tal de que no siguin perseguits. Aquí a Tarragona, Lluís Mestres, per exemple, com a comissari polític, també és el que intenta doncs, evitar doncs, que se salti el Palau Bisbal i aconsegueix que el Cardenal pugui sortir de la ciutat i el va fins a Poblet. En Pep Lloret, també, que havia sigut un polític, evidentment, el dia 19 de juliol va haver de fer un homenatge amb ell, no? Ell el fan comissari de Santes Creus. Per tant, aquests polítics republicans són els que realment salven i fan una memòria. Lloret fa una memòria sobre aquest patronat que es creia de la Guerra Civil i salva. Altra gent que havien sigut nomenats, per exemple, el Robert Toda, que havia sigut nomenat comissari de Poblet, o president del Pant de Poblet, el Fons 13, acaba sent comissari de Poblet amb el rei, amb la república i amb la Generalitat Republicana. I finalment amb el Franco i tot. És un cas excepcional. I el que fan? Aquesta gent es comuniquen com poden, per telèfon, per escrit, envia cartes, aquí hi ha una carta del Roberto al Ventura de Sol, que eren coneguts, eren amics, eren coterranis, i per tant, doncs, que sí, m'ha nomenat comissari d'incautació dels edificis i contigua de la comarca de la Conca d'Òdena, però envia'm gent, sisplau, que no té ningú que els hi pugui defensar. Acabava de fer un museu a Poblet, i té por que vagin allà i destrueixin aquests exaltats que no pot veure, no? Que, per exemple, també, doncs el Toda també escriu altra gent que el poden ajudar a salvar aquest patrimoni. Hi ha un munt de correspondència d'aquesta mena.
Per això s'ha conservat, perquè per una sèrie de circumstàncies aquests arxius que van ser fets durant la Guerra Civil, aquesta documentació es va poder conservar en parts particulars alguna d'elles, molt a part d'elles, que es pot recuperar després, i per tant hi ha tota una quantitat d'intensa recerca, de recuperació, de salvament, que veu doncs, aquest llibre que s'ha publicat sobre aquesta tasca de l'Hortoda, per exemple, que té col·laboradors doncs, directes, com per exemple el Joaquim Guita, que és un metge que viu a la Selva del Camp, que havia estudiat recentment per l'autoritat de Prat d'Algada i que per tant continua fent la tasca d'assentament al seu poble, a la Selva del Camp, intentar salvar doncs, la biblioteca del convent, etc. A les figures hi ha gent seleccionada que tenen una experiència, per exemple aquí es creu de seguida un comitè, una mena de comissió de patrimoni artístic i històric de Catalunya i de Tarragona, i nomenen gent que sap de, nomenen com el responsable màxim, el Ignasi Mallol, que és un gran pintor, i més bé és una persona entregada en aquesta tasca. El seu col·laborador immediat, que són codirectors del Taller Escola de Pintura i Escultura de la Generalitat de Tarragona, és un escultor, per tant, qui millor que un pintor i un escultor per tal de triar, de seleccionar les obres que valen la pena de fer. I després doncs, també tenen l'ajuda de gent que en teoria doncs, són dels més exaltats, de la part d'aquest, el fanatista, doncs, el Joan Maria Lomà, que tot i ser doncs, evidentment antifeixista i fanatista, doncs, porta la tasca importantíssima de salvar el patrimoni, per ell no s'havia salvat. Fins i tot salvant la vida del Pere Batlle, que era el director del Museu Diocesà, li salva la vida i li treu la sotana, li posa una granota i el fa el seu col·laborador immediat. I és, per tant, tens un pintor, un escultor i un expert en art religiós al front d'aquest comitè local d'això. Bé, evidentment el que hi ha també és de seguida a posar-se en contacte amb els comitès antifeixistes de cada un dels llocs de la demarcació, enviar, fer radiar missatges de que la gent no lliureu res a ningú que no sigui autoritzat per la Generalitat, que portin aquest document. I també van poble per poble, queden amb el comitè antifeixista, van allà i recullen tot el material que s'ha pogut salvar, que és immens. Aquí veieu els rebuts, les còpies dels rebuts, de cada poble per poble, del comitè antifeixista de Cabassers, el comitè antifeixista d'allò, doncs entrega un retaule de pintura, tal, 10 reptiaris. Això és una tasca immensa. Aquesta foto de vegades ha sortit també, doncs, el típic de la tret, doncs aquí veieu que hi ha precisament el mar, que està rebent i que també, evidentment, aquell dia també hi ha una reunió del comitè instacte del tema del patrimoni, és un tema important. Aquí veieu que aquest nou comissari general, que és el Pere Colomines, doncs fa una gran tasca, fa un recorregut per totes les comarques de la demarcació i més va anomenant a llocs que són importants, a Valls, a Tortosa, etc., uns delegats directes del sector del patrimoni. Per exemple, també hi ha des de la banda aquesta, la banda anarquista, de gent que defensa el valor del patrimonial i també les persones. Aquí mateix el Joan Peiró, doncs, que va salvar moltes vides de moltes persones religioses, que es va haver de barallar també amb els seus col·legionaris, que va fer aquest llibre Perill de la Reguarda, un llibre que va fer la primera forma d'article a Mataró, i que finalment, tot i que va fer aquesta tasca immensa, va ser projectat pel franquisme en tota la tranquil·litat. Que veieu que hi ha dues bases d'anima en la qual ell defensa, que diu no justifico el mal gust dels qui assenen els religiosos, conserven coses que volen expressar motius, una joia falsa com totes les religions, però el que no pot ser és que es destrueixin aquests elements religiosos, aquest valor artístic. Què fa la Generalitat? També, en cas aquest del que intenta emular l'art, el restaura i tenia la cartera, cosa que no havia fet cap govern anterior, ni de la mateixa, ni el rei, ni de la república. Desvia la cartera, gràcies a ells a l'ampliament de la cartera actual. I també fa concentracions d'art. El volum d'obres salvades d'aquestes esglésies, d'aquests convents, d'aquestes parròquies, és immens. I han de fer dipòsits patrimonials abundantíssims. Aquí mateix, el més important, tots els museus de Barcelona, per exemple, davant del perill dels bombardejos, doncs ho traslladen a diferents llocs segurs, o almenys segurs, teòricament segurs, allunyats. Per exemple, doncs aquí fan a Olot, fan una obra de Sant Esteve, concentren tots els materials del Museu Nacional d'Art de Catalunya. També hi ha tot un seguit d'actes, aquestes actes estan signades per persones que són delegades, en aquest cas del
Josep Requesens, que és un noi que estava estudiant a l'escola aquesta de taller de pintures, que fa tota una tasca immensa d'assornament poble per poble, de, no només d'objectes d'art, de farts de la taula, d'escultors, sinó també d'exvots, de coses tipus d'art popular, tota mena de treball. Cap al final ja del 36, ja el moment ja que intenten ja això, fan una circular per a cada enviar, cada un dels nous ajuntaments reconstituïts, recordant que tothom que tingui algun objecte el doni a la Generalitat, i aquí veieu que hi ha tot un esborrany de coses que de viatges que hem de fer, perquè això s'havia de pagar. Hi havia de tenir pressupostos, demanen diners per poder fer viatges a cada un dels pobles i poder recollir amb un camió, normalment van uns camió o dos, amb personal tècnic, diria, doncs, pot ser doncs, algú del comitè, i també amb algun armat per evitar qualsevol confrontament. Per tant, aquí veieu que hi ha els diners que es gasten doncs, per anar a veure doncs, tots els pobles aquests. No? Després també hi ha, per mi particular de Ioné, doncs, hi ha llocs que no s'han tingut cap mena de destrucció. Per exemple, Siurana, l'església de Siurana, va quedar intacta. Aquí veieu que fins i tot paga el Mèsia Manyol paga les defenses de mantenir neta l'església. L'àrea romànica la va robar a l'Eric Ompelga, més endavant, abans del cap de la Galícia. I a més publiquen memòries. Publiquen una memòria l'any 37, el Centre d'Exploració d'Antologia, ens publica què s'ha salvat, què s'ha fet, a quina persona s'ha delegat, quina tasca s'ha portat a terme. També a nivell de propaganda internacional, parlen amb gent d'exterior que fan articles, fan llibres, fan publicacions defensant això dels pretesos vandalismes a Catalunya, publicat per Christian Cervos, que és un dels màxims experts d'art de Catalunya, doncs, en relació dient, a veure, sí que s'ha perdut, però s'ha perdut relativament, perquè s'ha pogut salvar, un tant per cents, els tant per cents al tant. Les ciutats més petites també es creien a partir del moment dels museus que ja existeixen, doncs, grups petits de treballadors de col·laboradors d'aquest lloc, per exemple, la Seca, que era el director del museu, que fa diferents tasques, a vegades purament gairebé simbòliques, d'anar a salvar la placa amb la urna que dins hi havia el cor del Portuny, que no es fes molt bé, doncs van allà i amb una ordre del regidor doncs, poder salvar això. Escriuen cartes a l'Unesa Manol perquè pugui subvencionar els treballs de recerca que estaven portant a terme a diferents jaciments arqueològics, perquè durant la Guerra Civil s'excaven i es neteixen jaciments arqueològics, s'excaven al teatre i altres llocs, s'excaven i neteixen durant la Guerra Civil, el 37. El Pere Rius, per exemple, que és un col·laborador del Museu de Reus, doncs és una persona que es dedica a anar poble per poble, també a col·laborar, a més és un dibuixant de la memòria, dibuixa els retaules que es desmunten, perquè després, al moment de tornar-los a fer, es puguin saber cada lloc on va, veieu aquí, doncs, ben dibuixat, amb el nom de cada un dels quadres que hi havia aquí. Què passa? En algun d'aquests llocs, que s'ha conservat una gran part del patrimoni, són bombardejats pels franquistes. Hi ha la taula major de la Sant Pere, que s'havia salvat íntegrament l'any 36, és destruït l'any 38 per un bombardeig franquista, que bombardegen la ciutat, més de 100 bombardejos la ciutat, un d'ells ataquen el museu, amb una bomba de fermentació i bombes de fòsfor i cremen totalment la taula. Per tant, més ja se'n posava unes parts. Per tant, la propaganda franquista això no ho recordarà, dirà que els rojos ho han cremat tot, no, també ho han cremat ells. I després també elements que s'havien salvat perquè havien quedat desmuntats amb un racó doncs, a l'església, es veu que l'església catòlica normalment va canviar en els mobles, una imatge que ja és antiga la canvien per una altra i a vegades la cremen fins i tot, i això ho feien ells també. En aquest cas, la taula de Santa Maria de Partit es va salvar el regentista que s'havia desmuntat per fer el barroc. Després, quan els bombardejos s'intensifiquen a la rereguarda, aquests fons patrimonials també, no els troba el Museu Nacional de Catalunya, sinó els petits, s'han de traslladar, i aquí hi ha tota una repressió, amb un munt de caixes, amb més de 40 caixes, embalant tots els materials importants per portar-los a primer Vilaplana, que és una ciutat, un poble a prop de Reus, que no bombardejava els franquistes, i més endavant el portaran fins a la zona de Girona. Per tant, van a buscar a Campol, a Montfollà, una masia, i col·loquen tot el patrimoni de Reus, de Tarragona i d'altres poblacions de Catalunya. Tenen una moral important. Penseu que el 21 de desembre del 38, l'Unió de Mallorca encara fa un pressupost per l'any que ve. Jo tinc molta moral. Fa un pressupost que les catedrals que comprovarà la tasca aquesta. O sigui, que això és tindre moral. També la República reaccionarà molt tard, però reacciona fent un comissat general de cura. Reconeix la culta catòlic tard.
però ho fa, això també s'oblidarà després, eh? Aquí a Tarragona, per exemple, suposa el vicari suposa aquest nou culte. És la pròpia Església Catòlica que diu, no, prefereix que arribin els franquistes i llavors començarem els guanyadors. No obrir l'Església durant la Guerra Republicana, per tant, ja, eh? I després, evidentment, el que hi ha és una gran quantitat de propaganda. El primer que fan els franquistes quan ocupen un lloc és publicar els horrors dels republicans. Veieu aquí doncs, el llibre d'aquest llibre, doncs, hi ha una nota dient doncs, un llibre publicat sobre la recuperació de Granada. Evidentment també fan propaganda de cara a l'exterior, eh? Fan això el Martí, dos hores d'arbre, la Mare Déu amb els sense ulls, un Crist que porta la falla al pit, el Martí de les coses, també és aquesta propaganda, que és una propaganda que és molt efectiva de cara a l'exterior. Veieu aquí, havia conegut el senyor Voltaire a Espanya ensenyant això, fragments de Cristos de Mares de Déu destruïts, funcions tan tensioses, doncs, que s'han obert totes les tombes de les monges, s'han exposat, fan, fins i tot publiquen, quan aconsegueixen ocupar, per exemple, Castelló de la Plana, o ocupen la ciutat, llavors busquen les actes de la Comissió Republicana de Salvament del Patrimoni i les publiquen, dient, mira, que he destruït, però la veritat, aquest llibre l'ha tirat de seguida perquè m'han compte que el que fa és dir, no, han fet molta feina bona i per tant aquest llibre de seguida el fan desaparèixer. I també, evidentment, el que fan és fer informes, els alcaldes, els nous entrades, però fa un primer detall, és un informe detallat de què va passar, la ciutat, què es va cremar, quina cosa es van destruir, etc. I per tant, fan aquesta tasca ja immensa de propaganda contra la revolucionària. Aquest, el que llavors que fan també és quan arriben al nord de Catalunya, troben aquest dipòsit de la Generalitat, aquest dipòsit dels museus d'aquí de Tarragona i de Reus, i el que fan és tornar-ho. Aquí veu la relació dels calces d'objectes de plata que s'han trobat en aquests dipòsits. Han sido encontrades de dos cajas, no? Com si no són pel carrer, han vist dos cajas, ho van trobar en un dipòsit protegit per Mossos d'Esquadra. I ho van portar a Reus i van fer veure que ho havien salvat ells, que els rojos ho havien abandonado i que ells ho havien recuperat. És a dir, propaganda, simplement. I el que fan també és una altra cosa de propaganda, que es fan una gran exposició de l'Evangelista Recuperats i fan que tots els pobles, els nous autoritats, els nous rectors, vagin allà i puguin reclamar aquests objectes. I bé, sí, el reclamen. I el que fan és que els van pagar uns quants diners per cada objecte retornat. Si no, no surt de clar. Mireu aquí, per exemple, aquí veieu que hi ha la llista, i llavors diu, han de pagar tants calés per poder recuperar aquests materials. I ho fan efectiu, evidentment, doncs el valoran els franquistes, aprofita el treball dels republicans que havia fet, i més ho van pagar, el treball que havien fet. No? Evidentment, les obres ecològiques, doncs a Espanya, estan els amics del Pivero, són diferents, el Gomà, com sabeu, fa uns llibres realment d'això, en canvi, altres casos, com el Joan Blasco, que va fugir a Argentina, va publicar un llibre explicant realment com havia sigut la seva detenció diferent. No hi ha una sola unitat a l'Església, també hi ha gent que són realment, no són tan crítics, però fan aquestes obres. Monumentos sacros de la fue España Roma, província per província, història de l'Estat espanyol, recollint totes les instruccions que havien portat a terme, la Tarragona es publica aquesta memòria, que l'edita el Pere Vall, que l'havia salvat aquells anatistes i els republicans, doncs se torna per la sotana i torna i fa un informe crític amb els rojos que havia col·locat. En què diria aquesta destrucció que té el patrimoni, un Crist trencat, hi ha la famosa carta col·lectiva dels bibles espanyols, que posen com un exemple més de la barbària roja, que havien, fins a l'arco de Verà, destruïen els rojos. Imagineu que uns que eren que no només destruïen, els drets de religions també destruïen els drets romans. Aquest llibre, que és una còpia de l'anterior, del Lluís Climent, un periodista, rojos entre la correspondència, i tot està copiat el mateix, en aquest mateix sentit de publicar tot i cada una de les ciutats que es va destruir, que es va fer malbé. Això arriba fins avui, encara hi ha públics també. Què fan, per exemple, a Alemanya? Quan ells ataquen les nacions del seu voltant, bombardegen ciutats sense cap problema. Ara, quan són bombardejats, sí que fan publicacions dient, ei, l'aviació aquesta anglosajona
el terror aèri en segon font es destruïa la nostra església. Coi, nosaltres què fèiem abans? Torizón Roja en Espanya, que és un gran recull, primer intent, que també es va acabar de fer, però també surten tots els exemples de les declaracions de gent que havia estudiat, els martirologis, un martirologi ja una miqueta més suau, a més ben elaborat, com per exemple el Sanabre, però ja aquí a la de Tarragona hi ha un altre que és molt més dur, la persona que es manté, els anys 50, 60, 70, 80, 90 i el segle XXI encara estan fent llibres d'aquesta mena. Al final ja del franquisme comencen a sortir alguns llibres defensant la tracta patrimonial de la Generalitat. Aquí hi ha el primer, que és el 61, que no sé com va ser publicat, el Miquel Junyent Pimballol, i després hi ha el primer publicat a Mèxic, després aquí doncs, el memòria del propi conseller de Cultura, explicat què havien fet. Això sí, els pobles que fan és celebren la reconciliació del temple. Arriben allà i fan un acte litúrgic de reconciliació perquè el temple havia estat profanat pel roig. I, evidentment, continuen fent llibres, aquests llibres de l'Església dels Màrtires, Pacions en Catalunya, això per exemple, ja és de 2007. El Durant Passagoda, que també publica l'arquitectura profanada, i en canvi els republicans poden anar sortint de tant en tant algunes publicacions defensant aquesta tasca que havia portat a terme des de la part republicana. Allà, per exemple, un personatge que és Lluís Monreal, que era un falangista que entra a Catalunya, que entra a Barcelona, que és un d'aquests epígrafs que va dir un franquista, que es crea a imitació del republicà molt tard, l'any 38 s'ha creat, doncs tot d'una compte que realment s'havia fet moltes coses. Jo vaig fer aquest llibre dient, no, la gent ha fet una tasca importantíssima. Va, diu, creieu tres comissions per salvar el que s'hi podia. Diu, si podíem passar con Napoleón, que era el 36, és a dir, que reconeixen algun d'ells, però ja molt més endavant. També hi ha estudis d'una certa qualitat, aquest el permanent, recollint algunes declaracions de gent del poble, el Carles Cardó, que explica per què van ser atacats, doncs perquè van fer malament les coses, per tant, som refusats per això. No és culpa dels altres, és culpa nostra. A l'Ere Reguer, l'exemple de la gent que són monjos de pobret, però que ha fet una tasca important de recuperar tota la part positiva dels republicans. Però continuarem també la persecució, víctimes i màrtires. En casos concrets també, Tortosa, per exemple, el Joan Cid, que va col·laborar en el segon dia amb el delegat local del patrimoni, explica com es va poder salvar aquest patrimoni, però clar, un llibre escolutat se l'ha fet en Llúria, aquest llibre que vaig publicar jo més endavant, amb articles diversos. Després també hi ha el que seria propaganda actual, que és contra la República, aquest és un llibre que ha fet el Miquel Mir, no sé si el diari va haver existit això o no, però ja va fer unes aportacions que els sanatistes eren uns lladres, corbaven tot, continuen, veieu que aquí va ser el 2007-2008, el Vicent Llames, el Vicent de les Campanes, encara continua aquesta tasca. En canvi, la Generalitat ho farà publicant també, això, els camions que fan servir per accelerar el patró de la República, la creació de la feina de la Junta de Museus, contra publicacions de llibres sobre depuració d'aquesta gent, que aquests tècnics que van salvar el patrimoni, que van ser depurats després de la guerra, van perdre el seu treball, tot i haver fet una tasca immensa de salvament, doncs van ser reprimits, van ser depurats. Hi ha estudis més recents, aquest del Saldem Mar, en el qual recullen tot aquest munt de documentació que hi ha. També estudis parcials de Girona, per exemple, doncs ja s'han fet uns treballs importants, va fer un llibre sobre la patrimoni guerra civil, de Girona. El Joan Subies, que era un dels que va col·laborar, que també va ser perdre el seu lloc de treball. Aquí no sé per què no apareix la imatge. I això altre, la propaganda. Si haguéssim sigut, hagués guanyat la República, hi hauria hagut una propaganda immensa també de la part republicana. Els americans ho van fer això. Han fet aquesta pel·lícula d'aquesta gent, els Monument Men. El Monument Men i el van inventar els republicans. Això d'anar allà i salvar el patrimoni que està en perill. I ja ho han fet republicans. Això és una còpia del que havien fet els republicans. Sí que van copiar els sistemes de refugi, els sistemes de protecció, però també van, a Europa, també van copiar això, gent, tècnics, que anaven a salvar el patrimoni. Per tant, també se podien fer una pel·lícula d'aquestes aquí, dels monumentment catalans que van salvar aquest patrimoni. I veieu que aquí es fa servir aquest nom del monumentment, Joan Subies, que és aquest que he fet aquest anterior, aquí va publicar un llibre, i per tant, realment, ara sembla que es torna,
es reconeix aquesta tasca d'una manera important i per tant ens ho pugui explicar això, que hi ha tota una gran feina immensa de gent que dedica el seu esforç, la seva vida, es deixa la pell fins i tot, és amenaçada per gent que intenta destruir el patrimoni, ells s'enfronten i salven el patrimoni perquè tenen realment consciència de que allò és patrimoni, no que la patrimoni, sinó que allò és un patrimoni públic, universal, en aquest cas en el patrimoni. Gràcies.